El Manel Roca és la tercera generació que gestiona les golondrines. L'empresa és el Portal de la Pau des de 1888 i aquest any ha rebut el guardó Ramblistes d'Honor en reconeixement pel lligam que manté amb el passeig. M'ha fet molta il·lusió, la veritat, perquè clar, l'avi i el pare també tenien molta relació amb les Rambles. Quan em van informar que havíem sigut elegits Ramblistes d'Honor, no sé, em vaig emocionar i tot. De les 6 embarcacions actuals, n'hi ha 3 que són de mitjan segle passat i que recorden les originals que es van copiar d'unes d'Hamburg. La gent en general li deia la caixa de foc, igual que els tramvies, perquè clar, on que veien en un forat que hi havia foc, i en aquests motors estaven fets a la maquinista terrestre i marítima quan estava a la Barceloneta. Fa més d'un segle que porten viatgers pel port de Barcelona i des de 2004 també al Fòrum. Les golondrines han estat testimonis excepcionals de l'evolució de la ciutat. Depenien molt de la gent d'aquí de Barcelona o del país, diguéssim, en general. Ara en el turisme, en el moment que viu Barcelona de turisme, tenim les feines estan més repartides en el curs de l'any. Les golondrines tenen anualment uns 350.000 passatgers i la continuïtat de la nissaga familiar garantida.